La generació de vosaltres ha sigut la que ha viscut el canvi més gran de la història, perquè de conèixer, anar a l'era, a segar, a batre l'animal i tot, han passat als últims adelantos de tractors i maquinaris i tot. Nosaltres hem viscut el canvi més gran de la història, crec jo, perquè jo he conegut encara viure quasi com 100 anys o 200 anys antes, que tot se feia a mà. El llaurar, el cavar, tot se feia a mà en el poble. El principal motor per treballar era l'animal, pues alternava. Els llaurors que tenien, per exemple, 40 o 50 fanecaes, tenien que tindre quasi la meitat de terra de labor, diguem. Perquè, guaret, diguem. Perquè així n'hi havia vinyes, no? N'hi havia vinyes, però n'hi havia també prou garrofers, oliveres, almelers, n'hi havia prou. Fruta, frutals, n'hi havia molt poquets. Els frutals que n'hi havia pràcticament eren caseros, per fer fruta per casa. Després d'això, després així, el principal que n'hi havia de cultius, de sembra, era el primer any es feien melonars i es feien bancals descansats. El primer any feien melonar, com es llaurava molt i s'abonava i tot, el primer any feien melonar. El segon any, i aquest bancal, feien blat, perquè era el més exigent. Després feien avena i el tercer any feien ordi. I això a mi, jo ja l'ha conegut des de que ets xicotiu. I el primer lloc que estava era ahir en el carrer Sant Francesc, en la casa que és de Pepe, de Jeroni. Ahir va ser el primer d'això. No, primer que res va ser en Casa Roman. En Casa Roman? Sí, en el carrer Sant Francesc. Ahir va ser el primer almacén que va començar, que me'n recordo jo. Després vam passar ahir. Després vam passar al carrer Convent, on és, este que ha faltat a la Perolero, a la casa del Perolero, allí vaig treballar jo, en el meló. I després ja d'allí va passar a l'almacén que es va fer ahir baix en la carretera. Això que era el de Terrassó. Això que és de Terrassó. Sí, sí. En principi es feien melons per casa, diguem, un bancal de melonar perquè la tarda descansava. I com no n'hi havia res, es penjaven, entonces totes les cases eren de revoltons de madera. En tots els revoltons, en tatxetes que arreplegàvem del ferret, diguem, claus gastats de ferret, arreplegàvem. Pates del matxo. Sí, i estaven tots els revoltons, tots, en una distància de pam i mig, tots de claus. A cada clau penjàvem un meló. El meló l'agarràvem, fem un cordellet en la bagueta i en la bagueta. I aquests melons es penjaven tots i anaven penjant-se. I d'allí ja passava el tio Barbassan, el tio Pepí Collissera, que era el que pesava entonces, en la basculeta de mà, cabàs per cabàs, el pesat. En una romaneta, cabàs per cabàs. Pesaven tots els melons que compraven o treien una mitja i ho feien avui? No, no, no. Tots els cabassos que venies, tot es pesava. Cabàs per cabàs, sí. Quan s'acabava de pesar, ho carregaven en... Tenia uns cabassos de palma, que diuen, i omplien els cabassos de palma, els que n'hi havia, es pesaven allà en un carro, encara de rodes de ferro, i es portaven a on els empaquetaven. L'empaquetar consistia en caixes, eren, jo me'n recordo perquè vaig treballar allà, caixes de sis. N'hi havia sis, eren els més grossos, sis, en tres departaments. Després estaven els de vuit, i després estaven els de deu, també se'n feien. I aquestes caixes anaven en viruta. Caixes de madera? Caixes de madera, caixes en viruta.
i posava el meló, jo me'n recordo que jo enganxava les atacades de piruta ben bé, el meló anava expressament molt ben empaquetat. I després ja, quan ja estaven empaquetats, la passàvem a una altra taula i allí els fusters la clavaven i li lligaven, es feia un fil de ferro a cada clauet perquè no se llixira. Clauet i una volteta. La tapa. De madera també, sí, tot de madera, tot de madera. I entonces càmeres ni neveres, res d'això? No, no, res, res. Se'n podrien molts, claro, perquè n'hi havia bancals, com en tota classe, depèn d'on està la guerra, se'n va el melonar, i si eren més forts o més fluixos, i a voltes sempre se'n podrien, claro, en el maset. Serra també dins de casa, eh? Sí. Ja va a casa aquest on hi va un passillo així a poder entrar. Sí, eh? Els primers eren penjats, però després ja, com va vindre aquell home i valien diners, sí, pues fem més melonar, ja no podien ser penjats, penjar tant de meló no podia ser. I tot el que diu ton pare, que en les cases, pues els comedors s'omplien tots d'això, i a millor enfilades de tres. De dos i tres melons, no sí. De tres. Tota casa tota plena. Sí, tota plena. Sí. I això a mi estava hospedat en casa del tio Pepí Collicera, que diguem. Tenien habitació per ell. I allí els dissabtes o els diumenges, els diumenges de vespre anàvem a cobrar. Sí, sí. Hasta que es va fer l'almacent allí baix i entonces ja va canviar la cosa. Entonces en lloc d'anar a les cases a pes melons, es portàvem nosaltres directament allí. Del bancal allí. Escollies el bancal i allí hi havia un home encarregat que melon per melon els triava tot i triaven això, si hi havia algun defectuós que no li agradava, llevava i se te l'emportaves a casa per menjar-te-lo. Antes de la guerra ja estava. Va parar en temps de guerra i després de la guerra va tornar a vindre. I jo recorde, jo tenia, ja veus, en l'any 31, i jo tenia ja almenys 50 anys ja, quan ja no va vindre. De criatura, almenys 40. Hasta allà als 70, l'any 70. Almenys 40, 40 o 50 anys, hasta que es va morir ell. Hasta que va morir, va fer ell i no va vindre l'home. I la filla ja tenia el negoci, però ja va vindre. Perquè, a més, des de la Pobla, que no tenia prou melons, anava a Múrcia a comprar-ne, però aquells melons eren tendrals, no? Però no com era així, perquè eren molt corfuts. Va anar decaient, perquè després venien a comprar-ne forasters, però ja no era igual. Ja no era aquesta seguretat que els melons estaries venuts i es pagaven bé. Això me pagava sempre, ells no fallava la paga, sí. No fallava.